Bé, com a Diputació de Barcelona estem molt orgullosos d'haver aconseguit implementar aquest servei a tota la demarcació de Barcelona, perquè en aquest mandat haurem acabat la implementació sencera amb 41 punts i, per tant, des de la Diputació de Barcelona ens sentim orgullosos d'arribar a fer un ajut directe al ciutadà, perquè això el ciutadà ho percep directament. Moltes vegades la Diputació de Barcelona arriba als ajuntaments però els ciutadans no ho perceben, i en el cas del servei d'intermediació en deutes de l'habitatge el ciutadà ho percep directament perquè és una assistència directa, per tant la qual cosa ens fa sentir molt orgullosos, i creiem que és molt important que des de la Diputació de Barcelona abordem temes com és aquest, un tema d'emergència social, un tema que afecta la ciutadania en un grau molt, molt, molt greu, perquè quan tens un problema habitacional, com pot ser un desnonament, com pot ser un deute que no pots assumir en lloguer o en una clàusula abusiva en temes d'habitatge, doncs que la Diputació de Barcelona s'impliqui i posi remei, perquè el grau de resolució és molt alt, doncs ens fa sentir molt orgullosos. Bé, per nosaltres, pel Moianès, el que avui hagin presentat aquest servei d'intermediació hipotecària és molt important. I és molt important perquè la comarca del Moianès pertany a tres partits judicials diferents, per tant, tot el que faciliti que la gent que justament està en una necessitat i quan ja no pot pagar la hipoteca, doncs tampoc està per altres despeses, doncs fer-los traslladar a Manresa, a Vic o a Granollers és una injustícia. El fet de centralitzar-ho aquí també el que ens permet és tenir dades i poder fer aquelles polítiques pertinents pel que fa al suport en aquestes circumstàncies que pugui tenir la ciutadania. Per tant, avui és un pas molt important, un pas endavant a l'hora de poder donar tots aquests serveis a una necessitat que la Constitució espanyola està en els seus títols i que justament la classe política no la té gens en compte. El dret a l'habitatge és un dret fonamental i nosaltres, les administracions, treballant transversalment en totes juntes, el que volem és donar sortida a aquesta situació tan injusta.